Amics espectadors, el nostre convidat d'avui, quan només tenia 17 anys, va dirigir el seu primer muntatge teatral. Als 25 va ser un dels fundadors i directors del Teatre Lliure de Barcelona. Després ha anat acreditant la seva extraordinària capacitat a Madrid, a París, a Florència, a Milà, de moment. Poques vegades un professional català del teatre ha aconseguit, penso, un reconeixement tan general. I sospito que en la base d'aquest èxit hi ha sempre una persona, en aquest cas una persona que també deu ser poc corrent. Els presento Lluís Pasqual. Benvingut a Identitats. Hola, Lluís, gràcies. Pasqual. Hem coincidit algunes vegades en algun teatre, en algun acte cultural, però mai havíem mantingut una conversa, no, com la que ara tindrem. O sigui que és la primera i sense assaig. Sí, sí, només millor. Davant d'un director... O un mes, o s'assaja un mes, o val més directe. O l'hauríem d'assajar un mes aquesta conversa, vols dir, perquè fos diferent de com sortirà. Perquè sortís com volguéssim, sí, però potser sortirà com voldrem improvisar-la. Bé, en tot cas l'hauries de dirigir tu. Jo em limitaré a intentar recordar alguns aspectes de la teva trajectòria. Tu vas néixer l'any 51, o sigui que es pot dir que has fet molta feina en relativament pocs anys. Ara, suposo que deus estar una mica cansat ja de que et diguin jove. Sí, bé, això són... La joventut és una cosa que passa amb els anys, passa amb l'edat, i ja comencen a no dir-m'ho, que és una cosa que ja està bé. Primer et diuen nen prodigi, has d'explicar que un nen prodigi del Mozart, i que això, nen prodigi és una altra cosa. Després, un jove que promet, i hi ha un moment que ja no t'ho diuen. I aquest és el moment d'ara, diguéssim. Tu vas néixer a Reus. A Reus. La teva família també és de Reus? Sí. La meva mare és andalusa, la meva mare és d'Almeria, el meu pare va néixer a Reus. Ah, perquè tu et dius... Jo em dic Pasqual Sánchez. Sánchez. És una barreja explosiva. I sí, vaig néixer a Reus, al Raval de Robuster número 4, amb un forn, amb un segon pis d'un forn. I vas viure molts anys a Reus? Fins als 17 anys. Després vaig venir a Barcelona a estudiar, a la universitat. En realitat, potser la universitat era l'excusa per estudiar teatre i per començar a fer teatre una mica més seriosament. I després ja he anat vivint, doncs, a Barcelona o a Madrid o en un avió. Reus és una ciutat que ha tingut fama d'inquietuds culturals. Sí. Hi ha centres. I tu has viscut aquest ambient. T'hi trobaves bé? Sí, molt bé. Reus és... Bé, sempre hi ha l'oposició entre dues ciutats, i Reus era l'oposició a Tarragona. A Tarragona hi havia el governador i a Reus no teníem governador. Aleshores, a Reus hi havia el centre de lectura, hi havia gent com el Ramon Gomis, com el Xavier Amorós, com el doctor Vilaseca, que eren gent que em van marcar i que portaven una mica el món cultural. Realment era una ciutat inquieta, dic era, perquè segurament ho era més del que ho és ara, però tenia hi havia un lloc, sobretot, que era el centre de lectura, on un podia desenvolupar les ganes que tenia de fer allò que en dèiem fer coses. I en aquest cas, en el meu cas, era teatre. Has dit que vas venir a Barcelona a estudiar, bàsicament. Sí. El trasllat definitiu, per dir-ho així, va ser per estudiar. I vas venir a estudiar... Vaig venir a estudiar filosofia a l'Autònoma, és a dir, literatura catalana, filologia, que era la segona promoció de la Universitat Autònoma, quan encara érem a Sant Cugat. Era la gran època, quan érem una multitud a classe, érem 20 o 25, i el professorat era un professorat que mai més, suposo, es repetirà la història de la universitat, des del Gabriel Ferreter o el Xavier Robert de Ventós fins al doctor Riquer o Moles... Bricall, és a dir, tota una sèrie de gent que fèiem classes, el Romeu, que fèiem classes amb màxim, ja et dic, 20 persones, o que potser eren una 7 persones o 5, i que anàvem al bar a fer les classes. Era allò que en diuen el concepte gairebé medieval d'universitat. O sigui, tens un bon record, pel que veig. Un boníssim record. Oi? Com que molta gent no el té, doncs és bonic sentir-t'ho dir. Sí, sí, hi ha un boníssim record. I vas triar filologia catalana per algun motiu? Sí. Bé, de fet, una de les coses que tenia aquell moment de la universitat era que no hi havia els comuns i tothom triava les assignatures que volia. Jo tenia, doncs, el Valentí Fiol de llatí, per exemple. Pel fet de tenir el Valentí Fiol vaig escollir llatí. I després,
Filologia catalana perquè alguna cosa havia d'escollir. És a dir, quan ja feia segona o tercera de facultat, per mi era molt clar que el que volia fer era teatre, i de fet m'era igual literatura catalana que fotografia. És a dir, vaig escollir literatura catalana perquè em podia ajudar més, però vaja. Tu volies fer teatre, dius, volies començar a fer molt petit, perquè has portat una fotografia, sí, que és un document històric, petiteta, però es veurà, i surts tu en aquesta fotografia, sí. La pots... qui ets, aquest? A veure aquest, si me l'assenyales. Aquest d'aquí és un assaig, és aquest d'aquí que està rient amb el cap baix. Aquest nen d'aquí? Aquest nen d'aquí. El dia de la funció no vaig riure, però el dia de l'assaig sí. Això és la primera vegada que jo vaig sortir en un escenari amb un grup d'afeccionats que hi havia a Reus i que existeix, que de tant en tant fan funció, que es diu l'Orfeo Reusenc. I això era el místic de mossèn Cinto Verdaguer, amb una persona que a mi em semblava un gran actor i que segurament ho devia ser, que era un bon ebenista, que és el David Constantí de Reus, que és aquest senyor d'aquí al mig. I aleshores eren quatre nois, quatre nens, que havíem de dir un pare nostre. I és la meva primera vegada, la vegada primera que vaig sortir en un escenari. I la guardo, esclar. No em queda gairebé res. Més ben dit, la guardava la meva mare, jo no guardo gairebé res. I per això s'ha conservat. Després, això, encara no era a Barcelona, això. No, després vas venir a Barcelona. 10 anys. Què vas fer a Barcelona en teatre? Com vas començar, per dir-ho així? Jo coneixia, havia conegut amb un curset que es va fer a Reus, havia conegut l'Albert Boadella. L'Albert Boadella amb en Josep Montañés havien fundat una escola que es deia Estudis Nous de Teatre al carrer Aribau, i em vaig matricular allà. I durant 2 anys... Durant 2 anys després es va acabar, una de tantes coses que es comencen en aquest país i que s'han hagut d'acabar per manca de diners, també era un altre moment. I aleshores, d'Estudis Nous, allà vaig començar, d'Estudis Nous vaig passar a l'Institut del Teatre i a l'Escola de l'Orfeó de Sants com a professor, com a ajudant de Montañés, professor de veu. Professor, ja? Com a professor, sí. Quants anys tenies, llavors? 19. I després em vaig matricular d'alumne a l'Institut del Teatre perquè per allò de tenir un títol d'actor. En aquells moments jo el que volia ser era actor. Va ser després que va venir la direcció. I sent a Sants va ser quan em van encomanar el meu segon espectacle. Jo havia fet un espectacle a Reus, es deia Reus, París i Londres, que vaig escriure jo, però no tenia cap intenció de dedicar-me a la direcció. Va ser després que els alumnes d'últim curs de Sants em van demanar que els dirigís un espectacle. Jo no m'atrevia a dirigir el text d'un altre, és a dir, a posar en escena les idees d'una altra persona, i vam decidir, perquè va ser un moment que vaig conèixer en Fabià Puigcerver, li vaig parlar d'un tema que a mi m'agradava, que era la Setmana Tràgica. Ell em va dir que era un tema que coneixia bé, i allà vam començar a fer allò, fer un espectacle que era... va ser la Setmana Tràgica. En parlarem d'aquesta Setmana Tràgica. Passem a l'any 76, si no m'equivoco, que és quan es funda el Teatre Lliure a Barcelona, i tu hi ets, en aquesta fundació. I va ser curiós perquè va néixer, em sembla, i encara se'n diu, potser, Societat Cooperativa. Sí. La cooperativa del llibre. Sí, això va ser després de la Setmana Tràgica. Després de la Setmana Tràgica, al cap de 3 dies d'estrenar-la, jo me'n vaig anar a fer el servei militar. I amb en Fabià i més gent, hi ha la Carlota Soldevila, vam dir, bé, què farem després? Fem un altre espectacle. Sí, per un altre espectacle sol, què vol dir? I per què no fem una cosa, per què no fem un grup? Per un grup, com el mantindrem? Doncs per què no agafem un teatre? Totes aquelles coses, de cop i volta, un es troba embrancat amb una extraordinària aventura, que és tenir un teatre amb una companyia, amb uns tallers, sense diners, naturalment, però amb moltes ganes de fer-ho. I per això ha sortit, jo crec. I gràcies a trobar una gent d'aquelles que em sembla que estan a l'arrel de la manera de ser nostra, una gent com la gent d'una altra cooperativa, de la Cooperativa de la Lleialtat. De Gràcia, que van creure en un projecte absolutament foll que nosaltres els importàvem, i van posar els primers diners i van demanar uns crèdits per fer obres i que poguéssim tenir una sala per representar. Tu dius que no teníeu diners. No. El sistema cooperatiu què vol dir? Que us conformava a cobrar poc i repartir... Sí, el sistema cooperatiu volia dir que quan hi havia diners, em sembla que ens vam assignar un sou de 14.500 pessetes mensuals. No tothom,
els que teníem, els que donàvem classe a l'institut, que eren en Fabià, la Carlota, el Pere Planella, jo, no cobràvem. Podíem estar-nos de cobrar perquè teníem un altre sou. Volia dir això. I volia dir que... significa un gran esperit de fraternitat i de treball, eh? I moltes ganes, moltes ganes, moltes ganes de fer allò, de fer aquella feina i creure molt en el que era el lliure en aquell moment. Bueno, i teníeu raó en aquesta fe perquè, vaja, la meva impressió és que l'aparició del Teatre Lliure va modificar notablement la situació del teatre a Barcelona, potser, i potser a Catalunya. I estàs d'acord amb això? Sí, jo crec que era un moment... És a dir, el lliure va sortir... El lliure el vam fer nosaltres, però el podia haver fet una altra gent. A mi em sembla que era un moment de privilegi, era un moment històric determinat en què la gent tenia ganes, estava cansada d'anar d'excursió. És a dir, d'anar d'excursió vol dir que havies de fer un dia, feies un espectacle a Sarrià i l'altre dia al Poble Nou, durant 3 dies, i la gent anava una mica amunt i avall, i teníem ganes d'una certa normalitat. És a dir, de fer Shakespeare que fos Shakespeare i que només fos això, de fer uns determinats textos, de fer teatre d'una manera relativament normal. Per això el lliure, diguéssim, que el vam fer nosaltres i el públic. És a dir, el públic també. El públic des del primer dia es va incorporar un determinat esperit i va anar augmentant. Em sembla que va ser una experiència, sí, com tu dius, diferent. Diferent dintre d'un mitjà teatral i d'un mitjà social com Barcelona. I s'ha dit que, d'alguna manera, hi ha un segell del lliure, que les diverses obres que s'han fet al lliure, que són de directors diferents i no tenen res a veure, si vols, però ha creat com una marca de la casa. Hi ha hagut un públic fidel que ha anat al lliure sabent que hi trobaria una qualitat determinada, un estil, un plantejament. És cert, això? Em sembla que sí. És a dir, jo no sóc qui per parlar, en tot cas, d'una cosa que tu has dit, de la qualitat, però sí d'un determinat estil. Clar, hi ha una manera de treballar, una manera de proposar-se i de plantejar-se la feina. Hi ha una sala que marca molt i que condiciona molt en general. És a dir, fer teatre al mig, fer teatre a prop d'un espectador, sempre comporta una manera d'interpretar determinada. Al mateix temps, hi havia uns tallers, és a dir, hi havia la mateixa gent que cosia, hi havia, sobretot, la mateixa companyia. Una manera, segurament, de tractar la llengua diferent, és a dir, sense enfatitzar el fet de parlar en català, és a dir, parlar en català i s'ha acabat. No hi havia, igual que un menja uns músculs de roses. Sense, són de roses, no, sense són, no porten per aquí uns músculs de roses. Cantarella tradicional. Exacte, i tot no, i és, no. No, era un fet només diferencial o que s'havia d'exigir. No, es parlava en català normalment. I això em sembla que sí que ha estat important. Sí, segur, segur que ha estat important. I celebro que tenir tant de prop un testimoni directe d'aquella iniciativa que es va engegar i que ha continuat amb tanta acceptació. Tu has anat com una mena de llançadora amunt i avall, d'ençà que has anat progressant en la teva carrera, com és lògic, de ciutat en ciutat i a molts llocs. Si no m'equivoco, un dels primers viatges o les primeres experiències que vas tenir va ser anar a Polònia. Sí. Deu fer anys que vas anar a Polònia. Sí, no me'n recordo bé. Em sembla que va ser el 78. Després hi vaig ser el 78 i el 79. I hi va haver un moment, és a dir, jo feia teatre, lliure, fèiem teatre, i hi va un moment en què jo vaig tenir necessitat d'aprendre unes coses i d'aprendre a dirigir. Hi ha un moment en què un en té moltes ganes, fa les coses perquè en té moltes ganes, perquè ha vist uns determinats espectacles i una sèrie d'intuïcions, i arriba un moment que aquest aliment s'atacava. I dius, bé, algun lloc he d'aprendre. Aquí era molt difícil. Era molt difícil. La Guerra Civil s'havia endut pràcticament tots els mestres, tota la gent, hi va haver tota una migració d'artistes, intel·lectuals, de gent de teatre. Hi havia una mena de gran buit i jo no sabia realment on aprendre-ho. Em va sortir la possibilitat d'anar-me a Polònia. Polònia és un país, diguéssim, semblant, té moltes coses de Catalunya. És a dir, estem sota el signe de l'escorpí, diguéssim, tots dos països. I és un país on el teatre és un esport nacional. La gent hi va molt. Només a Varsovia hi ha 72 teatres, per exemple, que funcionen. I és una ciutat que té 3 vegades menys habitants que Barcelona. En aquest sentit, la relació que tu deies, que ja veig que és certa per altres bandes, per desgràcia... No, per altres bandes no, és una cosa més etnològica i no Exacte. Pas de pràctica teatral. I vaig anar a fer d'ajudant amb el director del Teatre Nacional, amb el Hanushkevich, i vaig estar un cert temps. Després hi vaig fer televisió, vaig fer uns programes de televisió, però Polònia era un país que ens agafava molt lluny. És a dir, que al mateix temps hi havia coses semblants, però que ens agafava molt lluny. El mateix idioma, els
el mateix, tenia una cosa semblant, que era tota una mena de relació, mala relació amb els soviètics que estaven al costat. És a dir, hi havia moltes coses que s'assemblen, però estava molt amunt. I després vaig canviar per un altre país per anar a aprendre, que era Itàlia. Això va ser molt més tard. Dius que vas treballar en televisió. Em sembla que vas fer un espectacle amb cantants catalans. Sí, ells em van demanar dos programes sobre Catalunya. Aleshores, el que pretenien era uns programes històrics, uns programes testimonials, i jo no en tenia masses ganes de fer una cosa de testimoni, és a dir, de tornar a parlar del Franco ni bé ni malament. No en tenia ganes. I aleshores em va semblar que una manera de definir de Catalunya, de que ho entenguessin, era a través d'una cosa molt nostra, com és la cançó i com és la música. I aleshores vam fer dos programes amb la Maria Almar Bonet, el Lluís Llach i en Rafael Subirachs. Està bé aquesta feina, està bé. Va ser molt maco. Sí. Un programa va ser amb estudi a base de cançons populars i l'altre programa va ser en directe amb un públic d'emigrats catalans i espanyols de la gent que va anar a viure a emigrar de Polònia i que s'hi havien quedat. De Polònia ens has portat això. Un ocell, sí. Un ocell de fusta. Què és aquest ocell? Tan bonic. Aquest ocell, ve de Polònia, però el vaig tenir molt abans de Polònia. Aquest ocell va ser el primer regal, diguéssim, que em va fer en Fabià Puigcerver quan vam estrenar La Setmana Tràgica. I per mi vol dir moltes coses. Vol dir La Setmana Tràgica, vol dir Polònia, vol dir un objecte popular fantàstic, i el trobo preciós. Vol dir un ocell. Té gràcia aquest aspecte una mica rústic. Sí, que vol dir, sí, està fet amb canyes i està fet amb fustes. I això ho enganxes aquí perquè vol, i tu el tinc per allà al damunt. Jo sóc molt fetitxista, en tinc molts d'objectes, moltes coses que m'acompanyen, algunes que m'acompanyen... Ets fetitxista, tu? Sí, molt. Molt. A vegades els tinc en calaixos, no sé on els tinc. Perquè a vegades aquest programa demana objectes, i la gent diu que a mi els objectes, i em porten alguns interessants, però no els sento. Tu molts? Molts. Molts, depèn d'èpoques, n'hi ha que els vaig perdent, els perdo pel camí, i n'hi ha que se'n mantenen durant molts anys. Tornant al llibre, jo he vist, no sé si totes, que sempre és difícil dir, però penso gairebé totes les obres que tu has dirigit al llibre. Recordo... És un espectador fidel. Leonci i Helena, La vida del rei Eduard II d'Anglaterra, quan va sortir Flotats per primera vegada, El balcó de Gener, després El vostre gust de Shakespeare, sembla que hi ha la història de la primera història d'Esther d'Espriu, les has dit tu aquestes, no ha fet cap planxa. Sí, no, cap. Doncs aquestes les he vist. Moltes n'has dirigit, tot obres, no? Sí. Penso en El balcó de Gener, perquè va lligada amb una anècdota curiosa, que amb un objecte també ens has dut. Sí. El Gener era un personatge molt estrany, jo només el conec literàriament, vull dir, del que s'ha dit del Gener, però ens has portat un paper. Un paper. Amb un manuscrit del Jean Genet. Perquè el Genet ha tingut una vida molt accidentada, no? Molt. Molt accidentada. Molt accidentada, molt apassionant. Explica'ns què és això. Això és la seva adreça al Marroc. Jo vaig conèixer el Gener per una d'aquelles casualitats. Jo no tenia el permís de representar El balcó. Això es pot llegir ara aquí. Es pot llegir, l'adreça. Sí. És la seva adreça... Escrit per ell. Escrit per ell. Quan ell no escrivia... Veus com sóc fetitxista? Si guardo aquestes coses... I, a més, amb un marc d'església. És un marc que tenia, no sabia on posar-lo. I, a més, no està ni penjat. És a dir, el tinc en un calaix. Era perquè es guardés bé. Em va semblar que és una mica el sagrat i el profà, l'estudi del Sartre sobre el Gener, doncs li anava molt bé. Justament que fos això. Explica'ns-ho com el tens, aquest paper. Jo no tenia el permís de representar El balcó perquè el tenia un director de Madrid i vaig fer tots els possibles per demanar el permís. Naturalment, el Gener era una persona il·localitzable. El món no se sabia mai on era, si era el Marroc, si era París, estava amagat, no se sap mai on viu, no se sabia mai on vivia. I un bon dia, jo era lliure, després de que feia un mes i mig que assajàvem i estàvem tremolant, pensant que no ens donarien el permís, i una noia, la Mercè, em diu, és per tu, en francès. Jo sento una veu molt prima, aló, aló, bonjour, madame, i em diuen, je suis un monsieur, je m'appelle Jean Genet. La meva reacció va ser demanar un whisky, jo que no em prenc mai, no bec alcohol, vaig demanar un whisky immediatament, mentrestant parlava al telèfon. Li vaig dir, vaig gosar dir-li que m'agradaria veure'l. Em va dir, doncs vingui, jo l'espero, a París. I aleshores vaig anar a París, em va rebre, vam passar 3 dies passejant
per París, em va acompanyar la Societat d'Autors, que no s'ho creien, em va acompanyar la Gallimard, que tampoc s'ho creien, i em va donar el permís, naturalment, em va corregir el contracte, i em va dir, fa 3 anys que no escric res, no agafo el llapis ni per escriure un número de telèfon, però m'agradaria apuntar-li la meva adreça del Marroc, i si alguna vegada vol venir, bé, i em va apuntar la seva adreça. I des d'aleshores el vaig anar veient de tant en tant, em telefonava, em deia, soc a Múnich, o soc a Madrid, o soc a... sempre en un hotel d'estació o en un aeroport, ens passàvem moltes hores en un aeroport, o moltes hores en un hall d'un hotel, en un vestíbul d'un hotel, parlant, i després anava. La gent de teatre teniu aquest privilegi, a vegades, d'entrar per camins amb personatges fora de sèrie. Sí, ben bé una absoluta... El que suposo que no et va donar l'adreça va ser Shakespeare. No arribava Shakespeare temps de donar-te. No em va donar l'adreça. Hauria fet molta por que el Shakespeare m'hagués donat l'adreça. T'imagina amb una aparició fantasmal, però un llibre fetichista d'objectes que sí que l'has portat. Unes obres completes de Shakespeare, un llibre molt antic, no? Aquest va ser un dels primers llibres que jo vaig tenir a la vida i realment l'he fet servir molt. És a dir, està molt gastat per això, perquè aquest sí que m'ha acompanyat sempre. És a dir, aquest... El Shakespeare ho diem moltes vegades i sembla gairebé un... Sembla gairebé un lloc comú, però és la Bíblia. És la Bíblia per la gent de teatre. El vostre gust de Shakespeare per mi és un espectacle... Perdona, que això teatralment sí. No es pot dir. A més, és molt bonic. A més, és bo. Era un espectacle molt bonic. Que això és interessant en el món del teatre, oi? Que només sigui bo, sinó que la gent s'hi trobi agradablement acollida en un espectacle. Home, això és una mica el que preteníem. És a dir, el vostre gust no és una cosa només per riure, és una cosa per somriure. És una cosa afable al mateix temps. Sempre penso que el que m'agradaria en teatre, el que és extraordinari, o una de les poques coses que li queden al teatre, és fer canviar el ritme de la gent. Quan un entra en una sala de teatre, això aconsegueix molt bé la música, i no sempre el teatre. És a dir, un ve de totes les preocupacions diàries i neuròtiques d'una vida de l'any 87, que no té temps d'aparcar, que el taxi no arriba, que no... I entrant en una sala de teatre hauria de poder canviar el ritme. Hauria de posar-se en un altre ritme i sortir com dutxat per dintre, com més net. I una comèdia del Shakespeare això ho dona. Aquest llibre de Shakespeare em fa pensar que tu també, i ho has dit, has estat autor de teatre. No sé, autor. Sí, però jo era autor perquè no m'atrevia a fer les coses dels altres. De tota manera, la Setmana Tràgica que vas fer va tenir el Premi Crític a Serra d'Or, sí. Em sembla. Sí, la Setmana Tràgica va ser un moment molt especial. És a dir, és com quan apareix un nou producte per netejar o un nou cafè, que de cop i volta la gent el compra no se sap per què, perquè hi ha com una necessitat d'allò. És a dir, tinc la impressió que amb la Setmana Tràgica era nosaltres que el volíem fer i el públic que el volia veure. De fet, era un espectacle que es va programar... Oi, tant que el volia veure. L'havíeu de fer 3 dies i em sembla que va durar un any. I va durar un any. És a dir, nosaltres no sabíem com pagar l'Aliança del Poble Nou per fer-ho 3 dies i va durar un any sencer. Per no voler ser autor, déu-n'hi-do, no? Sí, és una casualitat. Bé, molt bé. Parlant de premis, perquè aquesta obra va tenir el Crítica, tu n'has tingut d'altres i importants, tu has tingut el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya i de la Diputació, a més d'altres vegades el Premi Serra d'Or, has tingut el Premi Ciutat de Barcelona. El govern francès t'ha anomenat Cavaller de les Arts i les Lletres, va dir... Déu-n'hi-do, no? Està bé. Sí, els premis... Sí, està bé. És una cosa... A mi em fan molta il·lusió. Em fa molta il·lusió un minut, com a tothom, suposo. I després em fa molta il·lusió... Suposo que li fa molta més il·lusió als meus pares. És a dir, totes les estatuetes aquelles, totes aquelles coses, jo les porto a casa meva. A Reus, i la meva mare les té allà al damunt, i almenys sé que no es perden, que estan conservades, i a ella els agrada tenir-les. Bé, a més de director que ets, has estat actor i autor. I actor però molt, també. Molt, sí, però dolent. El que jo entenc per un actor dolent, jo era dolent, era allò que se'n diu molt mentider de l'escenari, però de mentida dolenta. Hi ha mentides bones i mentides que no ho són. Era... Jo crec que seria capaç, i assajant o a vegades fent d'actor, ho he fet, soc capaç de fer una cosa un dia i potser fins i tot bé. Repetir-la l'endemà no puc. No ho sé fer, no sé repetir una cosa, que és la feina de l'actor. Després d'aquest temps d'anar, per dir-ho així, acreditant el teu prestigi, la teva feina aquí,
Tu passes a ser, t'anomenen director del Centro Dramático Nacional a Madrid. Com va anar això i com ho veus? Va anar una, va ser una telefonada. És a dir, jo era a París, perquè justament per parlar amb l'Estreler d'una producció pel Teatre d'Europa, pel primer any del Teatre d'Europa, i em van telefonar, va telefonar el que ara és de part del ministre, em va telefonar el que ara és director general de teatre, i em van encomanar portar al Centro Dramático. Ja has fet molta feina. Era una cosa molt insensata, però també era una qüestió, diguéssim, històrica. Insensata per què? Perquè jo a Madrid el coneixia molt poc. Havia treballat al Centro Dramático a l'època que era directora la Núria Espert, junt amb el José Luis Gómez, i havia fet un espectacle, havia fet La Fedra, el Teatre de la Comèdia, però Madrid era un món professional per mi molt desconegut. El Centro Dramático, el Teatre Nacional, era una cosa amb un determinat esquema, i jo venia del lliure, que no tenia, era justament l'oposat i el contrari. Jo l'únic que vaig dir és, nois, jo sóc com sóc i tinc l'escola que tinc. El que no podeu pretendre és que faci una altra cosa. Jo hi ha unes coses que em sembla que les sé fer i unes que no. Les que no, no les faré. I sí, hi he fet molta feina. Hi he fet molta feina, però suposo que cadascú, quan entra en un teatre, si no, no val la pena. Tinc un equip de gent que està molt bé i... Mira, parlant, perdona. I s'han pogut canviar moltes gent. Coses. No t'ho he dit, però jo he agafat aquí un dels programes d'aquestes obres, El Público, García Lorca, i vull obrir aquesta pàgina per veure si la trobaré per aquí, perquè em fa molt efecte, El Público. Direcció, Lluís Pascual. Escenografia i vestuario, Fabià Puigcerbé. El pintor, Frederic Amat. Música de Josep Maria Arrizabalaga. Escolta, tot això, Catalunya. Tots els noms estan posats en català, aquesta gent aquí en el teatre. Sí, perquè a mi em sembla, i això jo ho vaig tenir clar, i ells també, des del començament, que l'únic sentit que tenia, que té un teatre nacional, és que sigui un teatre d'estat. És a dir, no és un teatre de Madrid, i això era molt clar, no és un teatre, és un teatre on hi tenen més accés els madrilenys, però que havia de complir dues funcions. Una és l'atenció a tot l'Estat, per tant, les gires, i l'altra que es nodrís de tota la gent de l'Estat espanyol. I, per tant, hi ha catalans, hi ha bascos, hi ha gallecs, hi ha murcians, hi ha valencians... Hi ha I gent encara de tot arreu. Hi ha una altra cosa que me n'oblidava. Aquí baix, el peu, em sembla que posa... Sí. Coproducció... Sí, això és una coproducció amb el Centro Dramático Nacional, Piccolo Teatro di Milano i Teatre de l'Europ, a París. Això és una de les funcions també d'un teatre nacional. Perdona, no? Això vol dir que aquest teatre europeu ha posat la seva confiança en tu. Tu ets el director d'aquesta producció. Sí, això és una qüestió, evidentment, de feina, de treballar, però no només, sinó de sort. És a dir, com la Cavaller diu que la sort passa molt poques vegades a la vida i quan passa pel davant un n'hi ha de ser per agafar-la. Si té la sort, també de ser-hi, per agafar la sort. I a mi em sembla que a part de jo no considero, quan parlo de treballar, jo tinc la impressió que no treballo. És a dir, fer una feina que a un li agrada i que, a més, li paguin per fer aquesta feina és fantàstic. I aleshores no hi ha horari, no hi ha... Per mi no n'hi ha, perquè no... És una activitat, però no tinc la impressió d'estar treballant. Sí, evidentment, em canso, però també et canses quan vas caminar pel camp i no treballes. Jo deia en començar que els teus muntatges s'han vist a París, s'han vist a Florència, s'han vist a Milà, i a més l'òpera, sí. Explica'ns, tu estàs en el món de l'òpera ara. Sí, estic en el món de l'òpera també, bé, no per casualitat, és una cosa que m'hagués agradat portar, però la tenia a Madrid, perquè és un desastre tenir dues cases. Jo vaig descobrir l'òpera per mi eren crits, que era una cosa que jo no entenia massa bé. Quan tenia 12 anys, jo vaig anar de vacances a Viladrau, a casa d'una tia meva, que tenia una sèrie de discos que jo no entenia massa, ni els recordo, però n'hi havia un que el vaig posar per casualitat, un disc petit, que era dues àries de la Norma cantades per la Calas. Tan fort em va agafar i tan avorrit devia estar a Viladrau que me'l vaig posar amb gran desesperació de la meva tia durant 4 hores cada dia durant 15 dies. És a dir, una cara a l'altra, una cara a l'altra, una cara a l'altra, fins que gairebé el vaig fer molt bé.
I, evidentment, després em vaig comprar la norma i vaig entrar en l'òpera com centre, és a dir, per una passió absoluta, sentint òpera durant moltes hores al dia, molts anys, i un bon dia algú em va proposar de dirigir una òpera. I allà vaig començar. Has dit que em vas anunciar que portaries un objecte relacionat amb l'òpera. Sí, però era el disc aquest. No, i un altre objecte. I un altre objecte, perdó. Sí, un altre objecte que era personal. Que per mi és preciós i que és personal, que és això. Això és una arracada. Això, que és fals, naturalment. Això és una arracada. Aquesta arracada és una de les coses que més... A les estrenes, moltes vegades la porto i la tinc agafada. Ah, sí? Això és l'arracada, una de les dues arracades que portava la Montserrat Caballé el dia del seu... Si ho aixequem una mica més, potser es veurà. El dia del seu... que és fals, perquè sí. Ningú es pensi que... El dia del seu nebut a Nova York. Voltants de vigilants. En això ho portava el dia Caballé? Del seu nebut a Nova York, quan va cantar el Carnegie Hall a Lucrecia Borgia. Aleshores, que va ser la gran nit, una de les grans nits, però la primera gran nit a la vida de la Caballé, i d'allà en van sortir contractes per molts anys i discos per molts anys. Aleshores, la Caballé té un gran amic, que es diu Jordi Surinyà, i li va regalar això, quan va tornar. Li va regalar el joc complet, que és una agulla i dues arracades. Jo tenia una passió tan gran per la Caballé que el Jordi Surinyà ho devia, a part de dir-li, ho devia notar, i em va regalar aquesta arracada. L'altra sé que la té el Terenci Moix. No, tu vas seguint el rastre dels objectes, ja. Sí. Ja deies que t'interessaven. L'altra sé que la té pres. Bé, la Caballé és qui canta una ària que ens has demanat de la força del destino. Sí. A l'acabar sentirem l'ària de la Caballé que has dit. És que tu, aquesta va ser la primera òpera que em va proposar. Tu t'interessa molt la música. Molt. Em sembla que una vegada vas dir que eres un músic frustrat. Ho he llegit, sí. No sé on. Sí, jo allò, si tornés a néixer, que seria, doncs jo seria intèrpret. Tocaria segurament el piano i, si pogués, cantaria o seria director d'orquestra. Saps música i toques el piano o algun instrument? No. Vaig començar a estudiar, és a dir, sé música, llegeixo música, perquè per dirigir òpera s'ha de llegir música, però tampoc, no massa. No massa, vull dir que no massa jo. Vaig començar a estudiar piano i ho vaig deixar. No volia... Per mi la música és molt important. Hi va haver un moment que la música va no substituir del tot, però gairebé a la lectura. Soc molt més oïdor que lector. I hi va haver un moment que no volia que allò que m'agradava tant se'm transformés en un compàs de 3x4 o en una sèrie de semicorxers, una del darrere l'altra. Vaig pensar que no volia que se'm tecnifiqués massa. Però sí, la música, i sobretot la veu humana, és el que més m'atrau. I de la veu humana, la veu de la Caballé, doncs, per mi, sentir una hora de Caballé equival a fer mitja hora o tres quarts d'hora o dues hores de ioga. No necessito fer ioga, n'hi ha prou a posar-me un disc. Tens hobbies o aficions de part del teatre o de la música o d'altres? O fas esport, per exemple? No. No. Jo, no faig esport, m'avorreixo. M'has contestat molt que em dic jo. No, vull dir que m'avorreixo. Sí. M'agradaria. És a dir, m'agradaria molt, i ho he provat moltes vegades i he començat moltes coses. Soc la persona que més xandals es deu haver comprat i més matrícules ha pagat en gimnasis. Però normal, ja m'ho diuen el primer dia, sí, vostè no tornarà, i realment no torno. No torno perquè m'avorreixo molt. Tinc hobbies, m'agrada molt cuinar. Molt. I m'agrada molt viatjar. No arribar a un lloc, anar d'un lloc a l'altre. Intento avorrir-me, no ho aconsegueixo gairebé mai, i m'agradaria avorrir-me. Escolta, més fama que portes unes sabates molt especials. Sí. Bé, per mi els peus, i suposo que per tothom, els peus són importants perquè... A veure, per dirigir jo necessito unes sabates que siguin molt còmodes i que no facin soroll. No suporto anar-me a sentir-me... Avui no les porto. No, avui, no. Avui no les porto. Normalment... Són unes sabates molt... Durant una època les he tingut, ara me n'he de fer unes altres, que les fan els sabaters dels cardenals a Roma. Queda molt estrany d'això, però són unes sabates de pell molt prima i que no fan soroll, i que són molt còmodes. Les vaig descobrir, per casualitat. Escolta, estic molt intrigat perquè ens has portat encara un objecte, sí. Que és aquest. Explica'ns això. Això... fa poc que el tinc. Aquest objecte, en realitat, jo el relaciono, encara que no tingui res a veure, al García Lorca, perquè me'l vaig comprar a Londres quan vaig anar a l'estrena de La casa de Bernarda Alba, que va dirigir la Núria.
i m'ha acompanyat durant els assajos dels Cinco Lorcas i sobretot del Público. És una cosa que posa nerviós a tothom i que a mi em relaxa. Ara no ho he fet gaire bé, però en realitat vaig fent així, i suposo que em distreu. És com els rosaris aquells turcs o grecs, doncs és el mateix, però jo amb aspirar. Però sembla que hi tens molta habilitat, no? Sí, se n'arriba a agafar, a base de fer-ho molta estona. Però això quan ho fas? En quins moments? No, ho tinc allà al damunt de la taula, i a vegades, quan tinc el despatx, quan tinc una entrevista amb una persona, intento, si veig que es posa molt nerviós, el deixo, o el tinc damunt de la taula de direcció, baix al pati de butaques, i quan, com que quan em miro l'assaig, si el faig seguit, jo el que faria seria parar cada 10 segons, doncs a base de fer anar això, només paro cada minut, i així els actors poden tirar una mica endavant. Escolta, si vols, pots continuar amb això, tota la conversa. No, però arribaré a posar nerviós no, la gent que mira la televisió. Pots fer-ho. És que ets nerviós, tu. Estàs amb tensió, sí? Sí. Sí, molt. Sí, sí. Molt nerviós. Sí. Però entre escoltar la Cavaller, que diu que fa com ioga, fer això, potser t'aniràs temperant, no? Sí, no, amb la Cavaller és una manera diferent. Seria una manca de respecte sentir la Cavaller i anar fent això. Tu creus que la... Com a director, tu has dirigit bastant la teva vida, per dir-ho així? El muntatge que fas està d'acord amb el que et sembla? No, jo no estic gens d'acord amb res de mi mateix, diguéssim. La meva vida és una sèrie de casualitats, la majoria de les vegades extraordinàries, la majoria de les vegades bones. És a dir, jo em sembla que he tingut la sort de conèixer la gent que necessitava conèixer en el moment en què ho necessitava. Gent com en Fabià, gent com la Núria, gent com l'Estreller, gent com... La gent, que m'ha tocat una família fantàstica, que no m'han posat... Jo no he tingut... De la mateixa manera que tinc un bon record de la universitat, tinc un bon record de tota la meva infantesa i tota la meva adolescència. No tinc cap trauma conscient, potser en tinc, però no sé on són, me'ls hauria de descobrir un psicòleg o un psiquiatre. I després hi ha una sèrie de casualitats. És a dir, des de la mateixa casualitat del fer teatre. Jo faig teatre per casualitat. Perquè algú em va telefonar per dir-me si volia una persona, un noi, un amic meu, que es deia Benet. Jo vaig entendre que es deia Bonet, que era un company de curs que s'havia comprat una moto. Jo pensava que anava a provar una moto i resulta que m'havien convocat per fer teatre. És a dir, és una casualitat més. La gent de teatre teniu competència, perquè jo penso que hi ha molts personatges arreu del món que fan molt teatre, sense haver-ne estudiat. O no, però oi que sí, que tens aquesta idea? Tu, amb la teva visió professional, deus mirar alguns esdeveniments que passen al món i dir, això és teatre pur. Home, els polítics no fan res més. És a dir, els polítics són actors. El que passa que a vegades són molt dolents i a vegades són molt bons. I, evidentment, hi ha una gran companyia, que és la millor companyia del món, la millor companyia del món occidental, que és l'Església, amb un gran director d'escena, que és el Papa. És a dir, en saben molt. Escolta, tu portes sabates d'aquesta companyia. Són molt, però perquè se m'enganxa alguna cosa, les coses bones. Són molts centenars d'anys de tradició, de manera de fer. Estàs parlant de l'aspecte, a més, de cerimònia, d'escenari, de tot el que constitueix ritual, teatre i de més. En saben molt, molt. És que aquesta pregunta la volia fer. La millor música, el millor vestuari, és dir, veure una entrada... No hi ha cap director d'escena que monti un Wagner amb la imaginació amb què fan un conclave, per exemple. L'entrada del conclave amb el vestuari, no s'assembla res. No es pot lograr, no hi ha pressupost ni hi ha imaginació per fer allò. I amb altres terrenys, potser no tan importants, passa igual, ho veus en la vida quotidiana. Sí, vaja. Sí, per això quan diuen que el teatre, si hi ha crisi, si s'acabarà, si no que s'acabarà, és consustancial a la humanitat. D'una manera o d'una altra el seguirem fent, perquè el seguim fent tots cada dia. Tu ets professor a l'Institut del Teatre, precisament. Sí, ara no, perquè sóc a Madrid. D'alguna manera deus ensenyar a fer teatre, doncs. Era. Era perquè la pedagogia cada vegada em sembla... La pedagogia en tots els camps em sembla cada vegada una cosa més difícil. Una de les coses que hauria d'estar més ben pagades al món, perquè és quan es pot equivocar o es pot encertar la vida d'una persona. La pedagogia és molt, molt maca i molt difícil. M'agradaria fer-ho, tornar-hi, però d'aquí 20 anys, quan tingués alguna cosa realment destil·lada i una mica sintètica per ensenyar.
M'agradaria que expliquessis què vol dir dirigir una obra. És a dir, els nostres espectadors que diuen, bé, Lluís Pasqual, director, tu què fas, per exemple, per dirigir una obra? Ho pots resumir una mica, tu, com comences a decidir, com treballes? Una vegada una senyora em va preguntar, i el director què fa? Posa els horaris? I vaig dir, sí, sí, i alguna cosa més. Un director, en aquests moments, diguéssim que és el que dona... Espera, expliquem-ho fàcil. És com un cuiner. A mi, com que m'agrada cuinar, em sembla que el teatre s'assembla molt a la cuina. És agafar uns elements, que en realitat estan dispersos, com per fer una paella. Teòricament, fins que a algú no se li acut, els pèsols i els escamarlans no tenen res a veure. Quan algú fa una paella, resulta que lliguen. Doncs és el mateix. Hi ha tots els elements, que són els actors, l'escenògraf, el músic... A partir, sempre, per mi, de la idea que ha explicat un poeta, sigui a través d'un text, sigui a través d'unes indicacions, són textos a vegades més acabats, menys acabats, però de la idea que al darrere hi ha un poeta. Aleshores, el que fa és, com un director d'orquestra, és ensemblar, conjuntar-ho tot i donar una visió global, una mena de línia des de que comença fins que acaba. Això són molt de temps, moltes hores, molts mesos, per arribar a que tot tingui una certa uniformitat, a que tothom expliqui la mateixa història, a que tot lligui. Que tot agafi el to que tu vols. Que tot agafi el to de comicitat. Que els escamarlans no quedin cuits per una banda i els pèsols crusos per l'altra. I que tot el color lligui, que tingui perfum i que no estigui passada. I és com una paella. L'assaig general deu ser un moment delicat, important. Depressiu, per mi. És a dir, un assaig, per mi, l'assaig general és el final de... És com arribar a l'Everest. Les fotografies de la gent que arriba al Montblanc o de la gent que arriba a l'Everest sempre són una mica alegres i una mica tristes. És a dir, sempre, no hi ha ningú està del tot content amb aquelles cares. Cada vegada que les trobo en un diari me les miro. Perquè, en realitat, la gràcia, suposo que és la pujada a dalt. Quan ets dalt, sí, fas tres salts, plantes una bandera i et fan una fotografia. És molt extern, tot plegat, quan arribes dalt. El que és maco és la cordada, el que és maco és arribar-hi. I per mi el dia de l'assaig general s'ha acabat la feina. Ja no en tinc més. Ja no hi ha res més a fer. Allò que omplir... Només et toca patir, potser. Sí. Allò que ha omplert la teva vida durant tantes hores i durant tants mesos, resulta que de cop i volta ja no hi és. I, a més, ve una altra gent a ocupar el teu lloc, que és el públic. I s'ha acabat. Sempre hi ha un bon símptoma, que és que el dia de l'assaig general, i això no ho he dit mai, però em passa, a mig assaig general començo a pensar en una altra cosa. Començo a pensar en una altra obra, i generalment en el que he de fer després. I això és bo, vol dir que m'estic com desenganxant de tota aquella feina que he fet durant tant de temps. I després de l'estrena, perquè algunes obres dirigides per tu han durat molt temps... Després de l'estrena jo no hi tinc res a veure. No veig mai una funció meva. Ah, no? Mai. Em fa molta vergonya, normalment. Sempre penso... Ara aquells pobres han de fer allò que tu els hi has dit i ho han de fer cada dia i aquesta gent s'ho ha de mirar. Déu meu. Però no estàs pendent de si modifiquen, per exemple, aquell to que tu havies volgut donar, si aquella unitat... No. El control, per dir-ho així. No, jo si algun actor em diu, escolta'm, he perdut aquesta escena o s'està modificant malament o en bé, tornem a assajar, jo sóc capaç d'assajar un mes. Però veure-la, no, perquè intervé el públic. Sempre penso que un actor és un ser molt responsable, teòricament, és un ser responsable, és un artista com jo, com un altre, i una representació és un diàleg amb el públic, un diàleg a molts nivells, a nivell energètic, a nivell emocional. Si un actor canvia una cosa, és perquè en aquest diàleg amb el públic s'ha produït algun fet que abans no hi era o que no estava calculat. Per tant, ja, com a ser responsable, té dret, em sembla, a canviar. El públic té raó en teatre? Generalment sí. Sí? Generalment sí. A mi em fa molta ràbia quan em diuen, quan sento una frase que quasi mai és veritat. Quan diuen el públic no està preparat per... Això gairebé mai és cert. El públic, diríem que inclús pot estar no preparat per llegir una novel·la o per una pel·lícula, perquè això es guarda, una pel·lícula es guarda en una llauna i una novel·la en un prestatge, i al cap de 30 anys torna a sortir tal com va ser escrita, però segurament ha traspassat aquells 30 anys o aquells 50 o aquells 100 que fan que la gent tinga la sensibilitat per comprendre-ho.
Una obra de teatre, en quan la nit, el minut en què s'acaba de fer, ja no existeix. És a dir, una connexió amb el públic, la que sigui, hi ha de ser. El públic no hem d'esperar que estigui preparat, se l'ha d'anar preparant en tot cas. Una vegada vas fer una afirmació amb la qual estic totalment d'acord, que dius, quan es fa malament, el teatre és la cosa més espantosa del món. La més. I quan es fa bé, és una de les coses més sublims del món. Perquè és el contacte humà més primitiu i més directe. Ara, quan es fa malament, res té sentit. Només s'assembla a un... això. És a dir, quan una verdura surt mal cuita, però quan una cosa, com si passa molta estona, una paella, tornem a la paella, surt covada, a no ser que tinguis un cert grau de degeneració de paladar, no és bona. I ha estat moltes hores de preparació, doncs és el mateix. Quan el teatre surt malament, no té cap mena de sentit, és com un acudit dolent, un acudit mal explicat, no és que no faci gràcia, sinó que posa la gent en contra. Doncs tu has dirigit actors i actrius realment famosos, importants, i tu eres bastant més jove que ells, en alguns casos. I això, com han paït? Perquè, esclar, la teva autoritat s'ha imposat, vol dir que reconeixien la teva actitud per dirigir. Perquè m'imagino en altres èpoques, algun actor d'aquells grans veterans de primera fila, noi, s'ha dirigit per un noi jove... Sí, però suposo que eren altres èpoques. És a dir, jo no... La relació entre l'actor i el director és una relació molt dialèctica. És una relació com... S'assembla molt, sense mistificar-ho, però sembla molt fer l'amor. És a dir, que s'ha de tenir una determinada disponibilitat física i s'ha de tenir ganes de fer-lo. I aleshores t'has d'entendre i has d'estar disposat i preparat a tots els petits gestos que vagin sortint, anar-los explotant i anar-los desenvolupant. Per mi l'edat és una cosa que no ha comptat mai, que no ha servit mai. No, tu ja ho sé, però ells, algun... Esclar, eren actors bons, i per tant entenien molt bé... Suposo que he arribat a la convicció. És molt més fàcil dirigir els bons. Sí, dir, evidentment, tinguin l'edat que tinguin. La primera tarda, el primer matí, que em vaig posar davant de la Núria Espera, em vaig posar davant del Flotats, em vaig posar davant del Plàcido Domingo, és una cosa que el primer minut dius, Déu meu. Sobretot ho dius les primeres hores abans. Quan hi ets, ell ve a fer la seva feina i tu vens a fer la teva, i si et trobes en aquest punt, és fantàstic. No hi ha tensió. No m'ha passat mai res per això. Sempre ha estat abans la por, però mai en el moment ni després. Per mi hi ha una cosa molt, molt interessant del teatre, que és la negació de l'espontaneïtat. El teatre és la negació de l'espontaneïtat. Quan li dius fer comèdia, bé, de debò és fer comèdia. És un artifici, el teatre, és un art. Sí. Quan dic negació de l'espontaneïtat, saps què vull dir, no? Sí. Que sense artifici no hi ha teatre. No és un ofici. Suposo que artifici no ve d'això, però seria molt maco que vingués de la barreja d'art i d'ofici. Doncs, comèdia de l'art, vol dir això, l'art de fer comèdia, en realitat. No és representar la vida tal com és, no, vaja. No, perquè no. El teatre no és la vida. Primera, perquè la vida dalt d'un escenari seria molt avorrida i, a més, la vida, en tot cas, és molt més rica que el que podem fer en un escenari. El teatre és la metàfora de la vida, és la poesia, la concentració de la vida posada dalt o baix o en un lloc on una persona intenti fer-ho. El que passa és que la diferència és que l'actor té els mecanismes per fer-ho cada dia. No igual, però gairebé, perquè es pugui reproduir cada dia la mateixa sensació. En teatre, en cinema, és diferent. Tu t'has marcat en aquest moment alguns objectius professionals en aquest progrés que s'ha anat fent? Són uns objectius, sí, evidentment, però són uns objectius molt interns. És a dir, jo sóc Gèminis, es diu que els Gèminis... tot allà som dobles, tenim dues personalitats, i això és cert. I es diu que som superficials, és molt probable. Jo intento lluitar contra la superficialitat i contra la tensió. És a dir, m'agradaria ser una persona més equànim, més serena, tenir cada vegada menys objectes, diguéssim, més triats, més profund. Això és el que m'agradaria, és a dir, explicar les coses cada dia d'una manera més senzilla i més autèntica. Necessitar menys faramalla per explicar les coses. Creus que potser aquest procés, que en el fons estàs dient, que potser és de despullament, es produeix amb el temps també, amb l'experiència, amb els anys, segur. Si vas per bon camí.
Sí, un va per un camí, si no t'equivoques, està ple d'encreuaments, suposo, el camí de la gent, i has d'agafar el just, això és el difícil. Com veus el teatre que es fa avui a Catalunya? No et demano obres ni autors, no vull comprometre amb un diagnòstic, però la situació del teatre, com la veus? Mira, jo, a mi em sembla que hi ha una cosa, una situació gairebé de miracle, que és que en 10 anys el salt qualitatiu ha estat enorme. I això ha educat el públic d'una determinada manera, com deies tu abans, em sembla que el lliure, i no només el lliure, però el lliure en un principi hi té molt a veure, ha educat el públic de tal manera que ha fet pujar molt el nivell de qualitat. Ha fet pujar moltíssim, però no només a Barcelona. És a dir, penso en gent de Vic, o penso com la Gàbia, o penso en gent com el Talleret de Salt, que han fet un salt enorme de qualitat. Veig que hi ha interès avui pel teatre, aquest tipus. I molt amb els actors. Totes les promocions que estan sortint d'actors joves són una gent molt més preparada, moltíssim més preparada que la gent que hi havia fa 10 anys. I la gent té èxit, perquè jo he vist com omplen teatres, no sé, parlo doncs, no sé, els Comediants, el de Coll de Gom, els Flotats, etc. He vist que hi ha un moviment a través d'actors nous, com dius tu, que és molt interessant, que a més ballen, canten, que han après l'ofici. Això és bonic. Això potser no hi havia estat a Catalunya durant temps. Durant molts anys, però, esclar, havíem d'anar, havíem de dedicar-nos a altres coses, a més. En una època que està dominada per l'audiovisual, com tu saps molt bé, la televisió i el vídeo, el que vulguis, fa un cert efecte encara al teatre amb aquesta capacitat que té de l'emoció directa. Sí, però això no és substituïble. No, però això quan em diuen... A mi m'agrada molt la televisió, molt. Molt mirar-la. N'he fet poques vegades, és un mitjà que m'agrada. Si em fes, un dia em faré, m'agradaria fer informatius, m'agradaria anar-me'n, no ho sé, a l'Ivan, a fer reportatges. Doncs la televisió, quan més n'hi hagi, millor. Millor perquè, i més ben feta, naturalment, perquè aleshores el teatre, per contrast, funcionarà molt més. No tan sols no són oposats ni són enemics, sinó que poden ser complementaris, la televisió i el cinema amb el teatre. I el teatre s'està convertint aquí en una cosa que ja fa temps que és gairebé tot el món, que és com l'aliment. És a dir, o més ben dit, les vitamines. El teatre, pels actors, és allò essencial, són les vitamines, i la televisió i el cinema és l'aliment diari, és el menjar, però no és la concentració d'una cosa... És a dir, l'ABC, on tu has de replantejar tot de nou. Demana molt més esforç fer teatre que fer... Un esforç d'un altre tipus, però molt més esforç intern que fer cinema o que fer televisió. I és bo que la gent continuï descobrint el valor que significa que no hi ha dues representacions iguals, que no pot ser, que sent respirar l'actor en aquell moment. La roba i la cara i aquella equivocació, que és fantàstic. En cinema no s'equivoca ningú. En cinema passa aquella cosa tan... El teatre exigeix un respecte i una col·laboració per part de l'espectador. La Greta Garbo no s'enfada si jo m'adormo. No es pot enfadar. En canvi, jo no em puc adormir en un teatre. Hi ha un respecte, hi ha un fil que m'uneix amb l'actor. Per això, un dels grans pecats del teatre, el pecat més gran del teatre en el qual caiem masses vegades, és l'avorriment. No se'ns hauria d'estar permès que avorríssim a la gent. No... Ja sé que no sé cap representació, però, Lluís Pasqual, aquesta conversa no està gens avorrida. O sigui, en certa manera, en teatre. T'agrada? Parlar m'agrada molt, si trobo una persona amb la qual parlar. Faig saber que aquesta conversa s'acaba. Ja ha passat el temps. Ha passat pràcticament una hora. Déu meu. Sí. Què vols dir, Déu meu? Mira, no, Déu meu vol dir que passa de pressa. No, i això es conserva. Mira, encara ho fas anar. I aquesta conversa ha anat com ha anat. I si la tornéssim a fer, doncs no sortiria igual com ha sortit. Jo et vull agrair moltíssim la teva presència, identitat, i desitjar-te molts èxits a partir d'ara. I si jo fos actor, ara tenint un director aquí, et diria, escolta, aconsella'm quin gest i quina cara i quin te l'havia de fer posar per acomiadar-me dels espectadors, no? T'hauria de demanar consell. La més natural possible. Però com que no sóc actor... No hi pensis. No hi penso, mira, com que només sóc l'Espinàs, doncs faig com em sembla, amb el teu permís. Molt bé. Amics espectadors... M'agradaria molt que hagués augmentat el seu interès pel teatre després d'aquesta conversa.
I si un dia obren la cartellera i miren, i encara que no hi hagi una obra dirigida per Lluís Pasqual, el meu consell és que vagin al teatre. Gràcies per la seva atenció.